columna vertebral d'aquesta terra són les seves empreses, sou vosaltres. I si Catalunya és un país amb més oportunitats, amb més ocupació i amb més benestar, és perquè l'empresariat català des de sempre ha tingut una cultura pròpia, una forma particular de veure i de fer les coses que ens ha dut fins on estem. Tot el que sigui acompanyar-vos cap a finançament a mig termini d'inversions necessàries per la sostenibilitat, per la digitalització, per competir internacionalment, això és un tema que encaixa molt amb l'ADN, amb la voluntat política i el que creiem que fa falta.